anys que vivim aquí dalt. Vivim a les campanes d'aquest campanar. Que sona molt fort. Oh. I com hi has baixat si no s'ho fort? Hem baixat... Doncs avui aquí el que fem és iniciar un nou curs, el curs nou 2014-2015, i ho fem amb la celebració del Pas. Per nosaltres la celebració del Pas significa que els nens i nenes, ells són els protagonistes i fan un pas més, deixen enrere tot el que ha passat a l'antic curs, les experiències i tot, i decideixen tirar endavant per continuar educant-se i continuar creixent com a persones. I això és el que fem avui aquí. Ells passen un nou curs i enceten aquest inici. I a més, el curs 2014-2015 doncs fem el 50è i l'inici del pas doncs també significa el tret de sortida aquest any d'enfotiment d'actes pel poble. Jo ja m'he perdut, eh? Ui! Sí, una mica és aquesta la idea. Hem començat avui amb el pas, que significa, com ha dit l'Aina, doncs un pas endavant, però ni molt menys s'acaba aquí, sinó que tot comença i fins aproximadament juny o juliol doncs estarem fent activitats pel poble, els que convidarem a participar no només als infants i joves que tenim a l'agrupament, sinó a tota la població o tota la gent que d'alguna manera ha passat per l'entitat al llarg d'aquests anys. Time!
Doncs aquí el que hem viscut, primer hem fet les 50 campanes, celebrant cada any, rere any, que tot l'escoltisme blanenc i el guiatge blanenc doncs, ha fet per Blanes i per l'escoltisme, i hem fet, simbolitzant les campanades, menjant la cassitos, i hem fet aquests 50 anys. A més, ara el que fem és una gincama per tot el poble, una gincama on volem construir aquests 50 anys, i les proves estan pensades perquè els nens i les nenes doncs, aprenguin quina ha estat la història de l'agrupament, quins cims s'han anat a fer, els locals com eren, abans que hi havia les noies, hi havia els nois, i que aprenguin de manera divertida i creixent i jugant doncs, la història de l'escoltisme de Blanes. Doncs fem el dinar pim-pam així a terra al passeig de dintre i després doncs, fem la celebració del pas. Els que han de passar d'unitat, que canvien la camisa de color i van amb un grup diferent, doncs se despediran del grup de l'any passat i donaran la benvinguda als seus nous companys. I després, per acabar, presentarem la cançó del 50è i farem uns balls tradicionals per acabar el dia d'avui. Seria una mica egoista si celebrem nosaltres aquests 50 anys perquè no són nostres, nosaltres estem aquí perquè algú ha passat abans per la història d'aquest cau i llavors doncs, ens agradaria que tots i totes puguin participar, fer-s'ho seu i evidentment doncs, celebrar-ho igual o més que nosaltres. Llavors és per això que totes les activitats, totes les comissions i tot el seguit d'actes que anirem fent durant l'any ens agradaria que la gent participi, decideixi i també construeixi amb nosaltres. Val. Ara tothom està en silenci, per tant, podem començar el pas. I per donar la benvinguda a tots aquells escoltes i guies que comencen aquest nou curs al cau, doncs cantarem entre tots o benvinguts i durant la tornada, només serà la tornada, la idea és que aquelles persones que heu agafat el foulard, aquella persona que entra de nou al cau, que li poseu el foulard i que li doneu la benvinguda. Quan cantem la cançó, tothom ho ha entès? Sí? Molt bé.
però ja li posaran, no? Ja li posaran el foulard. Ah, vale. I cantem tothom.